Hola, mireu, avui, en lloc d'explicar-vos un sol conte, he agafat aquests quatre contes i farem com un joc. Tenim aquests quatre contes que es diu Diferents però iguals, Que ven el lobo, Bona nit monstres i El bosc, i un dau. I jugarem. Tirarem el dau davant del conte i el número que ens surti serà el número de pàgines que mirarem del conte. A veure quines sorpreses amaguen. Comencem? Preparats? Vinga. A veure... 5. El número 5. Bona nit, monstres. En Quim té son i apaga el llum de la tauleta de nit. Però el monstre de l'armari té molta por de la foscor i es posa a dins del llit d'en Quim. El monstre de sota el llit també té molta por de la foscor i es posa a dins del llit d'en Quim. I el monstre del cova de les joguines també és molt poruc. I sabeu què fa, oi? Doncs sí, es posa dins del llit d'en Quim. Quantes en portem? Una, dues, tres, quatre... En Quim perd la paciència en tota aquesta colla de monstres porucs i els diu, ja està bé! No veieu que així no es pot dormir? Cadascú que vagi al seu lloc! I encara no s'ha acabat, però l'haureu de buscar per saber quin final té. Aquest ja l'hem fet. A veure... 3! Mirarem tres pàgines. Diferents, però iguals. Una, l'eriçó i el cocodril tenen punxes a l'esquena. Dues, el flamenc i la girafa tenen el coll molt llarg. I tres, el pop i l'aranya tenen 8 potes. Ai, queden moltes més pàgines, que ho veieu? Però només ens ha sortit 3. Hem vist Bona nit i els monstres i Diferents però iguals. A veure... Mirem El bosc, a veure què ens ha surt. Ai, no, aquí no, aquest ja l'hem fet. 3. El bosc. Dibuixos. Al bosc hi viuen cérvols, guineus, eriçons. I què més deu viure al bosc? No, us agradaria saber-ho, eh? Doncs també l'haureu de buscar per saber veure què més passa. I ens en queda un. A veure quantes pàgines podrem veure... 3, també. I aquest es diu Que viene el lobo. Oh, ahí viene el lobo. Rápido, rápido, pasa la página. Y así te libraras de él. Ay, corren, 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 girem. Oh, uy, que está muy cerca. Rápido, rápido, inclina la página, inclínala para que... A la derecha, para que pase de la página. Y... Ay, a ver. ¡Oh! ¡Uy, que resbala, que resbala, que resbala! ¡Yupi! Mantén el libro inclinado y pasa a la página. ¡Oh! ¿Qué pasará? Doncs... Us quedeu amb les ganes. Aquí teniu aquests quatre contes que si us han agradat. Hem vist les pàgines que ens ha ensenyat el dau i per acabar de veure les que queden, els haureu de buscar. A la llibreria, podeu passar per la biblioteca, per on vulgueu. Vinga, fins una altra. Adeu.